Universitat de França, 8 del matí, divendres 6 de desembre. Està sortint el combo de justícia climàtica des de Barcelona. Avui estem anant a Madrid per la manifestació amb motiu de la COP25. Estem anant amb tren lent i el que volem és reivindicar precisament els trens regionals i el model ferroviari de transport que connecti al món rural i que no sigui elitista com és ara l'AVE, l'alta velocitat en general. Aquest viatge ho ha promogut Ecologistes en Acció de Catalunya, però participen moltes organitzacions de l'àmbit ecologista i social, com l'Observatori del Deute de la Globalització, Fridays for Future, Extinction Rebellion, Families for Future, Ingenieria Sense Fronteres, entre altres. I bé, el que estem fent avui, a més de reivindicar el tren de mitja distància, és també denunciar els impactes ambientals que trobem pel camí. Per exemple, la central nuclear d'Ascó, la contaminació química de les indústries de Flix, els monocultius, l'urbanisme desmesurat de la costa vinculat al turisme, i sobretot el que estem fent és pinya ecologista. Ja no va despertar, tu també t'afecta l'escalfament global. Estem coneixent-nos millor i també fent xarxa durant aquestes quasi gairebé 10 hores que dura el viatge. Des de Barcelona, quanta gent s'ha apuntat a la iniciativa? Hem sortit gairebé 100 persones des de Barcelona i després a diferents parades s'ha pujat més gent. Hey, I got the truth of my son. My son is just my friend.